Buenas noches. Mariano Rajoy lo ha dicho en voz alta. Cataluña no es ni ha sido nunca una nación. Durante años, la dictadura nacionalista catalana nos ha hecho creer lo contrario, basándose en falsas leyendas y mitos perversos. La Fundación FAES tiene los documentos que lo demuestran. La verdad sobre Bifredo el Velloso. Oh, mon ami, Guifré le Pilós, tu ets ferí. Je ve agrair la teva ajuda. Te vull donar un blasó perquè sigui ton escut d'armes. Taquis! Moment! Abans de fer res, vull que quedi clara una cosa, perquè no sigui dit. Accepto les 4 barres perquè queda mono i prou! Home, però és un símbol nacional. Res de nacions. Deixem-nos de debats estèrils. Una cosa és fer 4 ratlletes amb sang i l'altra és fer una nació. De nació res de res, eh? Home, però tens uns comtats que... Comtats. Però teniu una llengua. 2 llengües pròpies. I per molts reialmes que hi hagi, l'única nació és Espanya. Però si Espanya encara no existeix. Tranquil. Ja existirà. Ja existirà.